Qui són aquests éssers creadors de vida i esperança? Qui creieu que poden ser, si també vos dic que a més nodreixen, cuiden i sostenen aquesta vida per damunt de qualsevol cosa? Bé, vos donaré pistes. D'allò més profund del món n'isqueren, i entrellaçades en les seues arrels encara podem escoltar cançons de bressol. Des de sempre se'ls va dir que no eren prou i que hi havia alguna cosa dolenta en elles. I el pes de l'injust és norma durant tota la seva història. Les van cridar putes, les van cridar boges, les cridaren histèriques, bruixes. Bruixes. Elles eren aquestes dones intel·ligents, intuïtives i avançades en el seu temps, que sabien traure partit a la naturalesa i al seu torn respectar-la. A elles les cremaren perquè molestaven, per ser lliures i rebels, i per tindre l'atreviment d'estimar-se i de confiar en elles mateixes, per tindre l'atreviment de transgredir les lleis dels homes. Anomenar-te bruixa no hauria de ser un insult, hauria de ser un orgull. Dones, bruixes. Molt s'ha parlat sobre elles, però poc hi ha de veritat. Dones, emocionals i poderoses, capdavanteres en projectes, meravelloses només per existir. Dona en negre, dona en blanc, llum i ombra conviuen en ella, dualitat en un mateix ésser. Però sembla que el món conspira en contra d'elles, per a tallar les seues ales, la seva essència, per a inutilitzar els seus somnis. Malgrat això, elles són pintores de somriures perfectes i utilitzen el seu propi cos com a llenç. I el que també està clar és que encara que tinguin moments foscos, mai descuiden el seu quefer. I elles sempre caminen equilibrant la vida, del temps que se'ls dona o el temps que se'ls lleva. I de vegades, cansades de lluitar, es resguarden al proveïment de lo habitual, fins i tot sabent que es farà mal. Manejades per fils invisibles d'una societat patriarcal que les obliga a competir entre elles mateixes, normalitzant les regles ja imposades, que apenes les deixa existir, que apenes les deixa viure, invisibilitzant els seus triomfs, el seu treball diari i fent-les cada vegada menys. Els llocs on habiten també són importants. Si és lloc gran, indiferència. Si és lloc menut, s'unix la negra complicitat. Tot el que et facin estarà bé, perquè segur que t'ho mereixes. Eres dona i, per lo tant, és el que el toca, perquè la iaia de la iaia ja suportava els colps, i els menyspreus i els insults, perquè en els jocs menuts hi ha més por a parlar, sempre.
Elles són les reines de sa casa, però no de la seva existència. Són mares, esposes, filles, cuidadores. Sí, per damunt de tot cuidadores. I en moltes poques ocasions són el que de veritat volgueren ser. Dones, meravelloses també la seva inconsciència, sense donar molta importància al que va assetjant-les, al que va ofegant-les sense remei. Per a la societat són el regal perfecte. Titelles que ballen al so de la música només quan el titellaire vol. I en la cadència d'un altre, al so de la música dels altres, al so de la música de ningú, i de tots, i d'ells, però mai al so de la seva melodia. Sempre estan baix les opinions públiques. Si estàs grossa, baixa de pes. Si estàs flaca, tampoc agrades. Si no t'arregles, quin desastre. Si t'arregles, mira, eixa només vol que la miren. Depila't, maquilla't, ves a la perruqueria, opera't, ves al gimnàs, no menges això, pren això altre. Mai és prou, mai està bé el que fan. Sempre tot el món opina. Sempre algú té alguna cosa a dir. Dones roses, dones morenes, en el monyo fet o despentinat, en el monyo rullo llis, la pell blanca, morena, grossetes, primetes, altes, baixes. Podrien dir-se Amparo, o Pilar, o Amàlia o Cristina, però totes són úniques i d'incalculable valor. A la fi, la màgia es concentra en elles per a fer-se real, quan senten amar que el món es desdibuixa. Es desfan xicotets fils que no aconsegueixen formar res. Elles també són les de la carn, i depenent de la quantitat que ensenyen, seran putes, atrevides o antiquades. Sempre jutjant cada centímetre de la seva pell, sense parar-se a pensar que elles es juguen aquesta mateixa pell per donar-nos la vida, quan el conflicte no està en la carn que es veu, sinó en els ulls que la miren. Des de ben menudes se'ls deixa clar què és el que s'espera d'elles. Sé sumisa i obedient, calladeta estàs més guapa, comporta't com una bona xiqueta, en un vestit estaràs més bonica. Què, no te poses tacons? I a la fi, elles mateixes i per damunt de tot, en nom de l'amor, acaben perdent el nord, la identitat, perdent-ho tot, fins i tot l'existència, fins i tot de vegades la vida, suportant els colps invisibles o de vegades no tant, fins que ja no saben ni qui són, fins que es transformen en ombres, fins que es transformen en no res.
però una nova era comença, perquè elles, nosaltres, estem aprenent a defensar la nostra veu i la nostra mirada. Teixirem un fil de sororitat que per fi ens posa en el lloc que ens mereixem. Comencen a sorgir veus que es rebel·len i s'empoderen. I no deguem oblidar-nos mai de que juntes podrem fer-ho real.